senyores i senyors diputats que estiguin d'acord amb el text final de la llei, que es posin drets. Poden seure. Senyores i senyors diputats que estan en contra, senyores i senyors diputats que s'abstenen. Per 105 vots a favor, cap en contra i una abstenció, el Parlament aprovà el passat dimecres, després de 6 hores de debat, la llei de normalització lingüística. L'endemà, l'Avui destacava la bona sintonia de la majoria dels partits polítics. L'actitud unànime de totes les forces polítiques representades a la cambra fou la de facilitar l'entesa per tal d'aprovar la llei unitàriament, però a les diferents votacions es produïren majories i minories d'allò més diverses, sense que, com diem, el text en resultés significativament modificat. Diario de Barcelona titulava «El Parlament aprova per majoria la polèmica llei del català» i subratllava que el camí no havia estat senzill. Ha costat gairebé 3 anys que aquest cos legal obtingués la llum verda, després de molts debats i controvèrsies. Per al Punt també va ser la principal notícia de portada i en el seu editorial va destacar el caràcter de la societat catalana de l'època. Descobrim un cop més el seny català, que no vol revenjar-se d'èpoques passades. No és una llei contra, sinó una llei que garanteix l'ús del català en la vida normal de la nostra terra. El Correo Català destacava en portada el consens a què es va arribar. Afirmava: és urgent recuperar el català, sí, però també ho és crear una forma de pensar, de ser, de treballar i sentir catalanes que s'ajustin als canvis profunds de la societat. Tots, treballadors i empresaris, artistes i escriptors, funcionaris i científics, hem de col·laborar a revitalitzar la societat catalana. Aquest és el repte de debò. La Vanguardia va destacar en el titular de portada l'aprovació unànime de la llei i apuntava: la gairebé total unanimitat en les votacions parcials per part de tots els grups parlamentaris és fruit de l'elaboració d'aquesta llei durant 2 anys per ponència conjunta, que ha servit per acostar les posicions. La Vanguardia va publicar el text íntegre de la llei. El periòdico destacava en portada que cap diputat havia dit no a la llei del català i recollia el punt de vista de tots els grups de la cambra. També destacava el que regula la llei quan deia: la llei desenvolupa l'article 3 de l'Estatut i assenyala que el seu objecte és la normalització de l'ús de la llengua catalana i evitar la discriminació per raó de l'idioma. Per això vol emparar i fomentar l'ús del català per tots els ciutadans, fer efectiu el seu ús per als poders públics, normalitzar-lo als mitjans de comunicació i assegurar-ne el coneixement. El diari El País va destacar: en cap moment a l'hora de votar van funcionar les divisions entre dreta i esquerra. Es van produir constants aliances entre grups parlamentaris de diferent signe polític. I ressaltava que els diferents grups parlamentaris es van manifestar satisfets pel fet que, per fi, el català tenia un instrument jurídic per aconseguir la seva plena igualtat amb el castellà. A partir d'aquell 6 d'abril de fa 30 anys, la situació del català va començar a canviar. Feta i aprovada la llei, govern, ajuntaments, universitats, empreses, entitats i ciutadans hi van posar la resta.